11 de setembre del 2019, Diada Nacional de Catalunya. Aquest 2019 celebrem els 40 anys de la restitució dels ajuntaments democràtics. En aquesta data especial volem reivindicar que el món local és més necessari que mai per continuar treballant per la prosperitat dels pobles i ciutats del país, i així com per la igualtat d'oportunitats i la vida digna dels nostres veïns i veïnes. Prosperitat, igualtat d'oportunitats, vida digna són objectius vigents a Catalunya, però també reptes globals que han de contribuir a un món més sostenible i més just. Amb la mirada global constatem que la commemoració de la Diada Nacional de Catalunya d'enguany es produeix enmig d'un context internacional de pugna social i institucional entre els que volen assolir més democràcia, justícia i llibertats i aquells que volen evitar-ho. El procés social, polític i institucional que viu el nostre país queda plenament incardinat dins d'aquest moviment global i participa en un projecte constructiu i uns valors que ens defineixen que són clarament positius: la no violència, la justícia, la democràcia i la llibertat. La Convenció del 11 de setembre és en memòria d'aquells que fa 3 segles ho van donar tot per la defensa del nostre país, les nostres institucions i els drets i llibertats de la nostra gent, i també per subratllar la voluntat de ser el poble que, 300 anys després, defensa les seves institucions, els seus drets i les llibertats de la seva gent. Els drets moderns ens han portat setges moderns. L'estat espanyol viu un procés d'involució democràtica que posa en risc determinades garanties civils pels que hi vivim. Catalunya, a més de l'ofec econòmic que ja ha esdevingut històric, pateix una onada de menyspreu i repressió per part de l'Estat, que fa que tinguem presos polítics exiliats i represaliats. Representants legítims escollits pel poble de Catalunya, pels que demanem una vegada més la solució. El món local no s'escapa d'aquest setge modern, en forma d'infrafinançament i imposició de lleis injustes, ni de la repressió. Molts de represaliats per la consulta del 1 d'octubre són alcaldes i regidors. Per aquest motiu, des del municipalisme manifestem que hi som i hi serem, al costat dels nostres veïns i veïnes, defensant els seus drets, defensant les nostres institucions, defensant la democràcia, la justícia i la llibertat. Visca el dret, visca Catalunya. Bé, va ser una l'ofrena natural.